Demà divendres arrenca la 13a edició del Ral·li de Lloret de Mar, un dels grans esdeveniments automobilístics de Catalunya. Amb 150 quilòmetres cronometrats dividits en dues etapes per la comarca de Girona, la competició destaca per la seva intensitat i la creixent participació internacional. El director esportiu d'Eueline, Guillem Pérez, ha avançat alguns dels trams més emocionants de la prova. El canvi important va ser que en lloc de fer divendres i dissabtes, les etapes al ral·li ara són dissabte i diumenge. Llavors el divendres mantenim les verificacions i el shakedown a Lloret Blau i això ha portat que el ral·li tingui un format de 3 dies i l'any passat ho vam provar i la veritat és que va agradar molt, va anar molt bé, totes les parts implicades van quedar molt contentes i ens ha animat a repetir. Repetim els mateixos trams, només hi ha una novetat que és l'inici del tram de Cledells, que és el primer que es fa diumenge, però la resta dels trams són iguals. Dissabte fem 3 trams diferents, 2 es fan 2 vegades i el Tossa Cadiretes el fem 3 vegades. Fem Tossa Cadiretes als Àngels Santa Paiaia, això es fa 2 vegades, i després fem un últim tercer Tossa Cadiretes, tot nocturn, i així mantenim una mica un dels atractius pels pilots i també pels aficionats, que és la nit. I el que sí que demano a tothom és una col·laboració al màxim en temes de seguretat. És molt important que hi hagi respecte. El motoresport no deixa de ser una cosa que pot tenir la seva perillositat i llavors és molt important que els aficionats compleixin amb les normes de seguretat que els comissaris, la gent els hi recomana. Hi ha unes cintes amb moltes curves vermelles que vol dir no us poseu aquí, les grogues us podeu posar aquí, tot això és molt important i llavors aquí tenim la sort de tenir uns aficionats molt bons. Amb un programa ple de trams emblemàtics, la competició no només posarà a prova la velocitat dels participants, sinó també el seu esperit de superació. Comptarà amb 104 participants, tant locals com internacionals, i tots podran gaudir d'una edició que continua creixent, consolidant-se com una prova de referència en el món del motor. Lloret de Mar, una vegada més, serà l'escenari ideal per a una competició que no deixa de sorprendre any rere any.